La acuicultura comprende el cultivo de organismos acuáticos, incluyendo peces, moluscos, crustáceos y algas, tanto marinas como de agua dulce. En Cataluña se cultivan especies marinas de peces como dorada o lubina, y de moluscos como el mejillón y la ostra. También se cultivan especies de agua dulce como la trucha o el esturión. A pesar de los crecientes esfuerzos pesqueros, las capturas a nivel mundial presentan una tendencia a la baja desde la década de los 90. Por tanto, la acuicultura tiene un papel relevante a la hora de dar respuesta a dos cuestiones de importancia: cómo disminuir la presión de las flotas pesqueras sobre estos ecosistemas y, a su vez, satisfacer una demanda creciente de productos tales como el pescado y el marisco. Mitjans dels 90, el 96, 97, es comença a produir la crisi més important que s'ha viscut i que ara encara l'estem visquent d'alguna manera i arrosseguem els seus efectes del mercat de l'orada i el llobarro a causa de les importacions massives que feien els productors grecs. Doncs l'entitat promotora de la majoria de les accions, per no dir-te totes, que s'han portat a terme davant de Brussel·les, el Defensor del Poble i qualsevol altra entitat, ha estat l'Associació Catalana. I quan no promotora ha estat perquè ha anat sola. Mantenim un diàleg constant amb la nostra administració més propera, a través de la Direcció General de Pesca i Acció Marítima. D'aquí rebem un petit recolzament a nivell financer per al tema administratiu. I, lògicament, des d'aquí formem part doncs, de tots els òrgans que neixen a nivell representatiu. Aquí a Catalunya van ser, doncs, es pot dir que pioners en molts àmbits de l'acuicultura. Varen començar als anys 80 amb el cultiu a terra d'espècies piscícoles, de peixos, i després varen passar cap als anys 90, cap a principis dels 90, van passar a desenvolupar el que són estructures sobrants a mar obert. Els primers que vam anar a mar obert vàrem ser nosaltres. Hem estat també els primers que han fet experiències de cultiu amb gàbies submergides, que han funcionat els mòduls, que han funcionat els sistemes d'alimentació i que han funcionat el conreu. Podríem parlar de l'acuicultura a Catalunya, podríem fer una divisió molt simple, que seria doncs, de Barcelona fins a Portbou i Barcelona fins a les cases d'Alcanar. Una divisió en el que fa es refereix als temes oceanogràfics. Hi ha unes temperatures i una meteorologia diferent. La xarxa d'acuicultura de Catalunya forma part del sistema de xarxes del Departament d'Innovació, Universitat i Empresa. Neix fa aproximadament 10 anys amb una voluntat de cohesionar els investigadors de l'àrea de recerca bàsica en acuicultura. I en una segona fase, ja en els darrers anys, gira cap a una major transferència, una major col·laboració amb el sector productiu primari. La Red de Referència de Investigació, Desarrollo e Innovació en Acuicultura està integrada per grups de investigació pertenecientes a l'IRTA, Instituto de Ciencias del Mar del CSIC, la Universidad Autónoma de Barcelona, la Universidad de Barcelona y la Universidad Politécnica de Cataluña. Juntos forman un importante tejido investigador que trabaja diferentes aspectos relacionados con la acuicultura. En cuanto al tipo de recerca que se hace a Cataluña, doncs cobreix prácticamente todos los ámbitos, desde la patología, el bienestar de l'animal en cultivo, pasando cap a la reproducción, amb un especial interés en las nuevas especies que pueden dar doncs, la competitividad a la acuicultura. Por tanto, también tenemos grupos investigadores que cuiden del tema nutritivo, el tema de crecimiento, el tema de calidad del producto, en el cual doncs, hi ha doncs, tota una gran cama a córrer. Parlem de peix, però també tenim els grups de bivalves, amb diferents línies tant reproductives, productives, patològiques, expertes en el múscul, en la cloïsa, etc. Una altra línia d'investigació correspon a tot el que és efectes mediambientals. En el seu moment, l'acuicultura va dubtar dels seus efectes sobre el medi ambient. Cada dia està més clar que l'acuicultura no perjudica, sinó que en tot cas beneficia el medi ambient. Els experts expliquen ara que hi ha un impacte sota mateix de la instal·lació, però el que és als voltants d'aquestes instal·lacions hi ha impactes positius. El régimen climático de las aguas de la costa de Girona es ideal para el cultivo de la lubina.
El pescado llega al medio kilo de peso después de estar de 20 a 22 meses en el mar. Una rápida recolección y el transporte refrigerado minimizan el estrés de los animales y mantienen intactas las propiedades nutritivas y organolépticas características del pescado. Entrem normalment peixos alevins entre 10 i 20 grams, els engreixem durant un període aproximat d'uns 20 i 22 mesos fins que agafen talla comercial i després els apesquem i els atraiem, els posem en aquestes tines i després els encaixem. Es va fent el seguiment sanitari per mediació d'un servei extern de biologia perquè el peix estigui sempre controlat i puguem certificar quin és la seva estat, la seva traçabilitat. El treball que fem a un peix d'agricultura és un treball molt interessant. Estem dos dies abans de capturar el peix que està aquí davant de les... està a 500 metres de la planta, es deixa d'alimentar, de forma que el peix, com es captura, està buit. Al no tenir pinso a dintre, el peix doncs, té una durabilitat més gran. No solament això, sinó que a més, com el treuen de l'aigua, al bordo del barco ja el maten amb aigua i gel. Aquest peix tarda en arribar del viver flotant, que aquí a la Via d'Arròs, a la planta nostra, tarda màxim 20 minuts. Com arriben aquí, el classifiquem i l'empaquetem, i de seguida ja el fiquem a la càmera. I procurem, amb una rotació màxim de 48 hores, de vendre tot el peix. Això es permet competir amb un peix d'agricultura d'una frescor i una qualitat molt superior al peix que ve de Grècia, de Turquia o de Canàries. Diferència entre una orada salvatge, un llobarro salvatge, a un d'aquicultura. Jo haig de dir que si és fresc, poca gent ho sap distingir. La qualitat és altíssima, des del punt de vista tant organolèptic com des del punt de vista nutricional. En las instalaciones de cría, se encargan de la reproducción de peces y posterior obtención de larvas. Las larvas se convierten en alevines, los cuales serán transportados a instalaciones de engorde. Desde su eclosión, la larva se adapta gradualmente al alimento preparado. Diferentes lotes de reproductores garantizan una producción continua de larvas durante todo el año.